La normalitat és la nota destacada d'aquesta atípica jornada electoral a Terrassa. Aquest 21 de desembre, en ser feiner, ha fet que molts terrassencs hagin optat per anar a votar a primera hora del matí i s'hagin produït algunes cues i aglomeracions, una situació que s'hauria repetit també aquesta tarda i que també hi ha hagut a diferents punts de la ciutat. Bona nit, i demà 22 de desembre és el dia del sorteig de la Loteria Nacional de Nadal. Aquest any, però, algunes administracions de loteria han constatat una davallada de les vendes de la rifa, un fet que atribueixen a la situació política actual i que ha fet que tant particulars com empreses i entitats hagin anul·lat les participacions. La gent més gran és la que compra més loteria, però normalment hi juguen persones de totes les edats. El bàsquet no s'atura per aquestes festes de Nadal. El pavelló del Pla del Bonaire concentrarà un dels tornejos formatius més consolidats, el de Reis, del Club Natació Terrassa, que arriba a la seva 18a edició. Serà els dies 30 de desembre i 7 de gener. Normalitat en la jornada electoral d'aquest 21 de desembre a Catalunya, amb cues a primera hora i també a última hora de la tarda als col·legis electorals, però sense cap incidència remarcable, segons ha informat el Ministeri de l'Interior. La tònica Terrassa ha estat la mateixa. A Terrassa, la jornada electoral ha deixat la imatge en alguns col·legis de persones fent cua esperant-se per votar. L'excepcionalitat d'aquestes eleccions celebrades en dia feiner ha fet que a primeres hores del matí i passat el migdia es repetissin les esperes per votar. Una jornada sense incidències remarcables en la que podien votar uns 154.000 terrassencs. No és el que esperàvem nosaltres, diguéssim, i moltíssima gent, però bueno, està mandat així i així ho hem d'acatar. Llavors les urnes seran els que manaran. En tota la Terrassa han obert 244 meses repartides en 46 col·legis electorals. A les 9 del matí, després de la constitució de les meses i de rebre les instruccions pertinents de policies, apoderats i interventors, les taules han rebut els primers votants. Bé, hem omplert el que és l'acte de Constitució, en el qual hi ha un representant d'Esquerra que està acreditat, i han vingut els Mossos a doncs, dir que són ells els que porten controlen el que és l'escola i que si tenim qualsevol problema els aviséssim, i si no també han posat en disposició nostra un telèfon per contactar amb ells si ells no estan en aquest moment a l'escola. Els membres de la mesa identificaven i registraven els electors, alguns dels quals han demanat els justificants per a la feina. Una mica, jo vaig començar a treballar fa un mes o així, perquè he acabat ara fa poc la carrera, i bueno, per mi és un dia diferent, però sí que em trastoca perquè haig de demanar això, unes hores a la feina, però bueno, ara vaig cap a Barcelona a treballar i tinc encara el trajecte per arribar-hi. Bé, bueno, venim tots, la família, i ja està. Ara deixarem el nen amb la iaia, com sempre, i que vagin a votar ells i nosaltres cap a la feina. Bueno, no, ja sabem que tenim 4 hores, no les farem les 4, però bueno, ens han demanat el justificant i res, bueno, sí que és una mica més. També s'han vist persones que votaven en família, avui dia festiu a les escoles per als alumnes habituals. Tot i la prohibició als membres de les meses de portar el color groc per part de la Junta Electoral, algunes persones de la resta d'electors han votat amb alguna peça de vestir amb aquest color. Jo he optat per posar-me-la avui com el porto des de fa dies. Per mi aquestes són unes eleccions imposades. Vinc a votar amb tristesa, amb ràbia. Per mi el meu legítim govern és el que va sortir de les eleccions del 2015. Tot i això, no ha estat la tònica dominant i la majoria de la jornada s'ha desenvolupat amb normalitat. Aquest ha estat el desenvolupament de la jornada electoral i fa pocs minuts que els col·legis han tancat les seves portes. S'inicia, doncs, el recompte de vots al seu interior i aviat es començaran a conèixer les dades orientatives dels possibles resultats. Connectem amb el nostre company Quico Simó per saber quina és la situació en aquests moments. Es troba al Centre Cívic President Macià. Bona nit, Quico. Doncs som aquí al Centre Cívic President Macià, al barri de Sant Pere Nord. Fa just 5 minuts que han tancat les portes, com a tots els col·legis electorals de Terrassa, i de fet han començat a veiem les 12 meses electorals que hi ha aquí, que s'han constituït aquí a primera hora del matí, que ja estan començant, algunes ja han obert les urnes, poques encara, estan ara fent les actes, començant a redactar les actes de tancament de les urnes, de seguida les obriran i començarà aquest recompte de vots.
La participació aquí, la veritat és que hi ha força expectativa de que sigui alta. De fet, a les 7 de la tarda era del 75%, exactament la mateixa que la participació que es va registrar a les eleccions al Parlament el 2015, però ja a l'hora de tancament amb la participació definitiva. Per tant, amb aquesta hora i veient l'afluència que hem pogut veure de gent, estem segurs que sobrepassarà, i amb escreix esperem, el 80%. El que farem ara serà anar a buscar alguna d'aquests presidents de mesa per poder parlar amb ells i que ens expliquin ells de primera mà com està anant aquesta, o com ha anat aquesta jornada, i com encaren aquesta obertura de paperetes, d'urnes i tot el que comporta el tancament de la jornada electoral. Doncs ja hi som, tenim aquí a la Maite Folch, veiem que ells encara no han obert la urna. Maite, si et pots aixecar, sisplau. Hola, què tal, com estem? Escolta, tu és la presidenta de la secció 9 més A, de les lletres A a K. Com ha anat la jornada? Doncs molt bé, tranquil·la i molt bé. Avui ha estat un dia laborable, això feia molts anys, de fet, ja que no ho hem vist mai, això. Heu notat un escalat de participació, unes hores que ha anat molt fluixa, a primera hora del matí, com ha anat això? Al matí, primera hora, estava més ple, abans de les 9, que molta gent anava a treballar. A mig del matí ha fluixat, al migdia també ha fluixat, però a partir de les 5 o així de la tarda ha començat a posar a pujar de gent. Molt bé, hem vist que la participació a les 7 era del 75%, gairebé la mateixa que el tancament del 2015. A la vostra mesa teniu un mica de dades, com ha anat? Sí, un 80% dels electors que teníem, que eren uns 403. Ha estat una jornada feixuga, us ha costat, ha sigut molt pesat, o amb els companys ha anat bé, com ha anat? No, els companys molt bé, molt... Molt bé, tot molt bé, la veritat. I ara m'imagino, veig que encara no ha obert la urna, està al caure, no això? Ara l'obrirem i farem el recompte. Molt bé, doncs Maite Folch, moltes gràcies, molta sort, i que la nit no sigui tan llarga com a vegades sembla. Això espero. Doncs aquest és l'ambient, gràcies, que l'ambient que es respira aquí al Centre Cívic President Macià. No veiem encara cap urna oberta, estan fent això, aquestes actes de tancament de les meses, i just res, d'aquí uns minuts començarà aquest recompte, que és públic, ja de fet hi ha alguna persona que ha entrat a veure-ho, i d'aquí encara unes hores sabrem ja el resultat. Això és tot, doncs, des d'aquí al Centre Cívic President Macià a Sant Pere Nord. Doncs era la situació que es viu al Centre Cívic President Macià, però també a totes les meses electorals dels col·legis electorals de Catalunya. Es veurà ara quina ha estat la participació definitiva i també els resultats que aniran sortint mica en mica en els propers minuts i probablement en les properes hores. Ara parlem de l'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, que ha visitat el Centre Cívic, en aquest cas el Montserrat Roig, aquest migdia per comprovar l'ambient d'aquest col·legi electoral. Ha anat acompanyat de la regidora de Serveis Generals i Govern Obert, Gràcia García. Vega i García han saludat els membres de les meses, també els interventors, apoderats i ciutadans i ciutadanes que exercien el seu dret a vot. L'alcalde havia votat prèviament, ho havia fet, a Viladecavalls. Vega ha destacat la manca d'incidents a Terrassa i l'elevada participació que s'ha produït en aquesta jornada electoral, caracteritzada per ser atípica perquè cau en un dia laborable, però Vega afirma que també podria ser un dia històric. Dic que el fet de que sigui una jornada especial, laboral, però els nens estan a casa, totes aquestes coses que al final les famílies també han de gestionar, i per tant és una mica singular en aquest sentit, i aquest increment creiem que apunta a una tendència de que la participació pot bater rècords a nivell històric, però hem d'esperar més endavant per veure si això es confirma o simplement respon a un canvi d'hàbit d'aquesta jornada tan especial entre laboral i festiva que estem vivint. Amb bufanda groga i el pin de conseller de la Generalitat a la solapa de la jaqueta, Josep Rull ha arribat a la NASPA a 11:45 del matí per exercir el seu dret a vot en aquestes eleccions. Ha anat acompanyat de Montserrat Caupena, presidenta del PDeCAT a Terrassa. El conseller de Territori i Sostenibilitat cessat per l'aplicació de l'article 155 ha dit que aquestes són unes eleccions molt importants on Catalunya s'ho juga tot. Rull ha afirmat que, malauradament, en aquesta jornada electoral s'ha de parlar de democràcia, llibertat, dignitat i amnistia. I avui hem de parlar amb tota la intensitat de conceptes sense els quals una nació no pot sobreviure. Hem de parlar de democràcia, hem de parlar de llibertat,
hem de parlar de dignitat, hem de parlar avui, malauradament, en el segle XXI, hem de parlar d'amnistia, hem de parlar de tot això. El que ens juguem és si Catalunya és un país normal en termes democràtics i homologables a qualsevol altra democràcia del món. I en qualsevol altra democràcia del món, el dia que es vota, tots els candidats poden votar, i tranquil·lament. I el dia que es vota, doncs no hi ha gent a la presó, el dia que es vota. I avui el que ens està passant és això, que tenim gent que hauria de votar i que pot ser escollida, que estan o a la presó o a l'exili. I per tant, avui el poble de Catalunya té la gran oportunitat de decidir si restableix la normalitat democràtica en aquest país. Al igual que Josep Rull, el que podíem escoltar ara, els diferents portaveus dels grups municipals a l'Ajuntament de Terrassa han exercit el seu dret a vot aquest mateix matí en els seus respectius col·legis electorals. El més matiner ha estat el portaveu d'Esquerra Més. Els polítics terrassencs han votat tots al llarg del matí. El més matiner ha estat el portaveu del grup municipal d'Esquerra Més, Isaac Albert, que ho ha fet a un quart de deu al Col·legi La Roda. Molt matiner també ha estat el portaveu del grup municipal de Ciutadans, Javier González, que ha votat a dos quarts de deu al casal cívic Vapor Gran. Un quart d'hora més tard ho feia el portaveu del grup municipal del PSC, Amadeu Aguado, al casal de Sant Pere. Al mateix col·legi, però una mica més tard, a les 10 del matí, ha votat el portaveu de Terrassa en Comú, Xavier Matilla. El portaveu del grup municipal del Partit Popular, Àlex Rodríguez, ha votat a tres quarts d'11 al centre social Les Arenes. L'alcalde, Alfredo Vega, ha votat a Viladecavalls abans de visitar el centre cívic Montserrat Roig a les 12 del migdia per fer una primera valoració de la jornada electoral. El portaveu del grup municipal del Partit Demòcrata Català, el PDeCAT, Miquel Samper, ha exercit el seu dret a vot a Matadepera. I finalment, la candidata número 2 de la CUP per Barcelona i portaveu del grup municipal a l'Ajuntament de Terrassa fins aquest divendres, Maria Sirvent, ha votat al punt del migdia a l'Institut Montserrat Roig. I a Terrassa, la participació a les 8 del vespre en tancar els col·legis electorals ha estat del 80,58%, una xifra superior al 75,31% que hi va haver en aquesta mateixa hora a les eleccions del 2015. Fins a les 8 havien votat a Terrassa 124.106 persones. La participació a les 2 del migdia, amb 62.000 votants, que representen una mica més del 40%, ha estat del 3,64% més baixa que a la mateixa hora en les passades eleccions autonòmiques. En aquests moments, la pàgina web municipal, terrassa.cat, està renovant constantment les dades, tant de participació com dels primers resultats a mesura que es van tancant les meses. Durant tot el dia, l'Ajuntament també ha informat a través de les xarxes socials, Twitter i Facebook. Aquesta pàgina web també enllaça amb la pàgina del Ministeri de l'Interior per poder fer un seguiment més general i on també hi apareixen les dades de la ciutat. Un cop finalitzat l'escrutini, el web municipal oferirà tots els resultats, també per districtes i barris de Terrassa. I canviem de tema. Demà és 22 de desembre, és el dia del sorteig de la Loteria Nacional de Nadal. Aquest any, però, algunes administracions de loteria han constatat una davallada de les vendes de la rifa, un fet que atribueixen a la situació política actual. Abans del mes de desembre i s'aproxima una de les dates que més expectació genera i en la que s'hi dipositen més esperances, el 22 de desembre, dia del sorteig de la grossa de la Loteria Nacional. En l'administració de la plaça del Triomf, les vendes van començar molt fluixes, però a mesura que han avançat els dies, s'han anat incrementant i s'han equilibrat amb les de l'any passat. Com sempre, és la gent més gran la que compra més loteria, però normalment hi juguen persones de totes les edats i acostumen a quedar-se més d'un número. Y compro mucho y nunca me toca, a ver si este año me toca. Por lo menos 75 o 100 euros que no nos gastamos en esa lotería, que para este tiempo es mucho, tal como están las cosas. Però no tothom pot comprar un dècim de 20 euros i a vegades opta per les participacions. No en compro perquè no puc, la veritat, perquè ja dius, bueno, és que un número val 20 euros. I, escolta, els que són pensionistes lo tenim una mica així. Per il·lusió, sí, perquè dius, bueno, mira, si toca, toca. Però com que n'hi ha tants números i jo en soc tan, tan poc agraciada que no val la pena ni gastar. Almenys me toca perquè no gasto. Sobre les terminacions més sol·licitades, aquest any hi ha el 13, perquè la grossa de l'any passat va acabar així, i també es demana el 18 per l'any que arriba i el 155. I a banda, hi ha les dates personals. Sí, normalment, però més per Nadal. Normalment el que em donen. I aquest any he comprat un perquè, mira, va fer gràcia, volia un 155,
no el tenien i m'he quedat un que acabem 355. Siempre tenemos la esperanza, pero este número es que siempre echamos el mismo número. Mi marido echaba la fecha que nos casamos, los nacimientos de los tres hijos y el cumpleaños de alguno, porque todo no llegaba, no entraba. Aquest any, però, algunes administracions de loteria han constatat una davallada de les vendes de la rifa de Nadal, un fet que atribueixen a la situació política actual i que ha fet que tant particulars com empreses i entitats hagin anul·lat les participacions. El Centre Excursionista de Terrassa ha acollit aquest dimecres l'acte públic de lliurament dels fons recollits en les activitats a microcrèdits per l'Àfrica i a la Marató de TV3. En concret, microcrèdits per l'Àfrica ha rebut 1.870 euros i la Marató de TV3 la quantitat de 470. Es tracta dels diners recaptats en tres activitats que s'han dut a terme aquest any amb l'objectiu de recollir diners per a tres organitzacions que treballen en l'àmbit de la cooperació. Aquestes activitats van ser la Festa de la Muntanya, la Caminada Popular Solidària, feta conjuntament amb microcrèdit per l'Àfrica, i la sortida de marxa nòrdica amb la Marató de TV3. D'alguna manera, ja veurem com... Les llargues vacances de Nadal dels escolars propicien la celebració de diversos tornejos esportius. És el cas del 18è torneig de Reis de bàsquet de base del Club Natació Terrassa. L'esdeveniment es farà els dies 30 de desembre i 7 de gener. El bàsquet no s'atura per a aquestes festes de Nadal. El pavelló del Pla del Bonaire concentrarà un dels tornejos formatius més consolidats, el de Reis del Club Natació Terrassa, que arriba a la seva 18a edició. La coincidència de dies festius en cap de setmana ha obligat l'organització a concentrar la competició en dues jornades. El 30 de desembre jugaran els partits en la categoria masculina i el 7 de gener els de la femenina. El torneig aplegarà uns 540 jugadors d'entre 6 i 13 anys, pertanyents a 46 equips de 16 clubs diferents. La competició s'estructura en 16 categories, 8 en l'apartat masculí i 8 més en el femení, des de l'escola fins a l'infantil. A la presentació d'aquest dimecres s'ha assenyalat la importància de la competició pels jugadors d'aquestes edats en la participació d'alguns dels millors planters de Catalunya. Fa 18 anys és més fàcil omplir un cartell amb gent de més nivell, Barces i tal, aquest any també el Joventut, el Manresa, o sigui que en aquest sentit pensem que sí que tenen un bon nivell. Hem buscat que els equips que no jugaven o que no coincidien contra equips de la ciutat, doncs que poguessin participar dintre del torneig de cada club, no? Com podia ser el Sant Pere, podia ser l'Esfèric, Matallepera, etc. No? També hi seran presents altres clubs de la província de Barcelona, així com de la ciutat. No participaran els equips infantil A, masculí i femení del Club Natació Terrassa, perquè ja s'integraran de forma permanent al torneig Promeses, que s'organitzarà d'aquí 3 mesos. Com ja és habitual per aquestes dates, l'Escola Petit Estel La Nova organitza el Pessebre Vivent. És una tradició que el centre escolar manté curs rere curs entre els seus orígens. El Pessebre Vivent d'enguany s'ha fet aquest dimecres amb la participació de tot l'alumnat de primària amb la col·laboració de l'escola. L'activitat ha tingut com a espectadors els pares, mares i altres familiars dels alumnes. El Pessebre Vivent pretén fomentar la participació de tot l'alumnat en aquesta activitat amb els seus valors i actituds culturals. Doncs amb la tradició del pessebre posem el punt final a l'informatiu d'avui marcat pel desenvolupament de la jornada electoral, evidentment. Ara comença la franja més important de la jornada amb el degoteig dels resultats. Unes dades que recollirem a l'informatiu de demà. Els esperem. Gràcies per la seva atenció i bona nit.